canvi molt important en un moment de grans canvis i profunds en tota la societat i en tot el món, que ens han afectat de forma molt decisiva en els 2 darrers anys, com sabeu, perquè hi ha hagut una crisi econòmica que encara els ha posat més de manifest. Ens sentim raonablement satisfets d'haver dut a terme aquest canvi que, com veieu en aquesta primera part de la campanya, tracta de donar comptes i que el qualifica de real. És veritat, hem fet un canvi real del país, en molts àmbits. Ara acabem de venir de Joan 23. El canvi en el món de la sanitat crec que seria suficient per explicar què és el que hem fet nosaltres. Un canvi absolutament copernicà. Sabeu una cosa? En el tema del transport sanitari, que segurament és una de les coses que se'n parla poc, perquè no és una infraestructura visible de ciment, però és absolutament espectacular, tal com estàvem com estem ara. Jo ho he hagut de presenciar en un parell d'ocasions recentment, haver de recórrer, veure com es recorre en una urgència sanitària i com acudeixen serveis altament especialitzats, primer un i després un altre, de transport sanitari i que es resolen, això també al final acaba sortint en els resultats de l'esperança de vida, del benestar de la gent i de l'informe que avui hem conegut a través d'aquesta revista internacional Newsweek i que ens qualifica com el 3è sistema sanitari millor del món. Bé, doncs això és el que hem anat fent durant aquests anys. I en el nostre territori, en fi, només cal veure per començar en el sistema sanitari com hem transformat tot el que és l'assistència hospitalària, però també primària. En hospitalària hem inaugurat l'Hospital del Vendrell i els centres d'alta resolució de Calafell, també al Baix Penedès, o de Cambrils, o de Salou, o tota la transformació que estem fent de l'Hospital Joan 23, amb el sociosanitari que l'acompanya, que és un luxe, com deia avui la consellera quan parlava amb els professionals, tenir al costat d'un gran hospital general com el de Joan 23 tenir un sociosanitari, això no existeix pràcticament, és un model a seguir. I per tant, ens hem de sentir molt satisfets, i no dic com a govern, jo ja tinc una edat que parlo com a país, ens hem de sentir com a catalans, com a ciutadans del Camp de Tarragona molt satisfets per això.